Cubilocos és un joc ràpid per 2 o 4 jugadors, amb partides d'uns 5 minuts, durant els quals hauràs de demostrar els teus reflexos. Primer de tot, hem de col·locar la base al centre de la taula. És hora de repartir els gobalets. En partides de 4 jugadors, cadascú ha d'agafar els d'un color. En partides de 2, cada jugador n'ha d'agafar de 2 colors. I en partides de 3, cada un agafa els d'un color i 2 del color restant, però els seus interiors han de ser dels colors dels seus dos rivals. El jugador inicial tira el dau i comença la ronda. L'interior del primer gobelet ha de coincidir amb un dels colors que mostra el dau. El primer a trobar-ho el col·loca a la base. El pròxim gobelet ha de tenir l'interior del mateix color que l'exterior del darrer. La partida continua fins que un dels jugadors es queda sense cap gobelet i es comprova que no s'ha equivocat. Si no és així, guanya qui n'ha col·locat més correctament. I en cas d'empat, guanya qui té el gobelet més a prop de la base. Es tornen a repartir els gobelets i continua el joc fins que un jugador guanya 3 rondes. T'animes a provar-ho? Aquest joc i molts més a les ludoteques d'Espais Joves.